Xics i xiques, hem d'anar amb molta seguretat. Aquest tema és sobre les màquines i la seguretat que hem de tindre i hem de tindre cura amb moltes cosetes. Diu, per evitar accidents que puguen provocar danys en la nostra salut i el nostre entorn, hem de respectar les normes d'ús de les màquines, dels materials i dels objectes que utilitzem. Anem a veure més casos. Diu, són perilloses les màquines? I hi ha alguns objectes que s'utilitzen per a protegir el nostre cos en cas de fer treballs. Alguns treballs, mireu, esta mascareta, que ara nosaltres ja sabem per a què serveix, per a protegir. Mireu les 3M, les nostres que estàvem utilitzant ara mateix, esta protegeix del virus concretament, però si nosaltres fórem portadors del virus tampoc no contagiaríem a la resta de la gent. Això és una mascareta encara més segura, perquè aquests filtros sí que se canvien. Si fa molt de soroll, en veritat que moltes vegades quan passem pel carrer i estan taladrant el piso, que fa ratatatata, pues els treballadors duen estos cascos per a que protegir els seus oïts. Mireu, està treballant amb materials que són perillosos i diu, la màscara evita que arribi als pulmons aire brut o pols. Ara això ho sabem superbé. Els guants també protegeixen les mans quan es manegen les màquines perilloses. Per exemple, així està treballant, això és foc, és ferro fundit, està treballant i només dirà 2 o 3 guants, un davant d'un altre. Esta xica és una química i està treballant amb substàncies químiques perilloses i s'ha de protegir les ulleres. Molts ara en els EPIs estan treballant els metges amb ulleres, amb aquest tipus d'ulleres, que no estan graduades, simplement és un plàstic que protegeix els ulls de líquids que poden ser danyins i que poden ser perillosos. Mireu lo dels cascos que vos estava dient. Els cascos protegeixen les orelles dels sons i els sorolls que poden danyar-los. En esta fàbrica tenen les màquines que fan molt de soroll i ell se protegeix perquè si no pot ser que acabi sort. Hi ha molts senyals que serveixen per avisar dels perills. Mireu, per exemple, així estan advertint aquesta senyal que, cuidao, que si obriu aquesta porta heu d'utilitzar els cascos perquè si no serà molt perillós. I ja sabem un poquet més sobre les màquines i per què poden ser perilloses. Anem a veure, diu, marca 3 accions en què es respecten les normes de l'ús de màquines i dels materials. Sí que s'està respectant, val? Això és el que li va passar al meu home. I quasi ens morim, perquè els dos utilitzem l'ordenador i ara no podria estar donant classe. Mireu, aquest xiquet li està dient a son pare o és el mestre, no sé qui serà, a un adult li està dient, Tin, per favor, me pots encendre tu en el endolls? Esto és una marca de seguretat molt bona. No aplegue, per favor, pots ajudar-me? Això també, perquè... I si escale, pues si escale, això se te pot caure damunt. N'hi ha xiquets que s'han mort, fins i tot en IKEA van tindre una denúncia perquè no tenia les mesures de seguretat i un xiquet se va posar així, se va enganxar en el calaix i se va caure damunt i, un desastre, xics i xiques, així que no. Estos xiquets d'ací ho estan fent super malament perquè estan, uno, menjant i mireu els dits tots plens de xocolata damunt de la tablet. L'altre, dibuixant així i utilitzant l'aigua d'una manera malament damunt al costat de la tablet. Esta xiqueta superbé perquè està tirant al fem el paper. I aquesta xiqueta no tinc ni idea del que està fent, no ho veig bé.
Així que la deixem lliure. Diu, el cercle, els objectes que protegeixen quan s'utilitzen algunes màquines. Doncs un estoig no protegeix res. Ara mateix sí, perquè necessitarem un estoig nostre propi i no podrem utilitzar. Quan tornem a l'escola, acaba de llegir una norma que diu que cadascú ha de tindre el seu estoig i que jo no li puc deixar a Juanito ni a Pepito el meu llapis ni la meua goma. Així que tots els dies heu de tindre segur llapis i goma. En lo que vingau, se n'anireu. Cascos. Superimportant per a protegir dels sorolls. Un altre tipus de casco i este és per a protegir-nos de que no nos caiga ningú taulell al cap, si estem en una obra. I este d'ací protegeix tant als metges com a les persones químiques que estan treballant amb líquids perillosos. Continuem? Vinga, endavant. Diu, explica com és respecte les normes d'ús aquestes escenes. Molt bé, perquè d'uns guants que s'estan protegint. Molt bé, perquè mai hem de donar la tisora per a aquesta banda, sinó per la banda en la que no ens podem tallar. Teniu en compte que la xica que té les tisores agafades amb força de la part que sí que te pot tallar, les està agafant molt bé, però i este home també agafa la banda del plàstic perquè si se maneja un poquet la mà no se tallaria. Però si ho donem al contrari, a l'inrevés, jo sempre vos les dono així. Si se maneja un poquet podria tallar-lo. I este home també molt bé perquè està protegint-se, el casco protegeix de totes les burumballes, les espurnes de foc. Els guants estan protegint per a que no se talle i que no se creme també. Anem a mirar més cosetes. Què cal fer per a utilitzar les màquines de forma segura? Indica si aquestes afirmacions són verdaderes o falses. Fes clic sobre verdader o fals. Vale. Cal utilitzar objectes que protegeixen quan s'utilitzen algunes màquines. ¿Sí o no? Verdader. Ai, que t'està dient la resposta. O no? A veure, vinga. No s'ha d'anar amb compte amb l'electricitat perquè no pot provocar cap dany. Fals. Pues sí, nos està dient la resposta. Fatal. Vinga. Cal respectar les normes d'ús de les màquines per evitar els accidents? Clar, per favor, super verdader. Hem d'anar en... Comprovem? Cal respectar les normes d'ús de les màquines per a evitar accidents. Verdader. Bien. Hem d'anar amb compte amb algunes màquines com les tisores o els ganivets. I tant. Hem d'anar en compte. Hem d'anar en compte amb algunes màquines com les tisores o els ganivets. Verdader. Els manuals d'instrucció ens serveixen per a saber a qui pertany cada màquina. No crec. Jo pense que és per a advertir dels... Posem fals, a veure? Hem d'anar... Ens serveixen per a saber a qui pertany la màquina. Fals. Bé, ho hem fet bé. Comprovem igualment, a veure? I perfecte. Diu, per a què serveix el manual d'ús d'una màquina? Escriu verdader o fals i comprova la resposta en mi. Així és un manual d'ús. Molt bé, no és que guai, perquè nos posen així, mogolló de dibuixets, això està estupendo.
Diu, per a què funciona? Per a saber més com funciona una màquina? Sí, verdader. Per a saber com s'ha d'usar i evitar així danys a les persones i a la màquina? També. Per a saber a qui pertanya? Pues no, perquè ahí no posa és per a Juan, el més guapo de la classe, per exemple. No. Ahí nos diuen les instruccions i coses que hem d'evitar. Això, ja sabem, podem fer-ho si volem en casa, és optatiu. I ja està tot. Hem après un munt de coses. Besitos!